Em dic Carles Boixadors, tinc 45 anys, actualment estic treballant a l'associació AREP. Abans del brot treballava en un departament de joventut de la Generalitat i vaig estar treballant a la vora d'uns 3 anys. A partir d'aquí va ser quan jo va aparèixer el brot. Tenia sentiments de persecució. Pensava que parlaven de mi pels mitjans de comunicació com la tele, la ràdio. M'agradaria participar en aquestes classes i poder expressar d'una manera més lliure què és el que penso de la malaltia o de com veig el món i això.